Il se passe tellement de choses dans la jungle. C'est un petit homme, je le prendrai et je l'élèverai. Le petit homme doit partir. C'est lui que le piquant cherche. Tout le monde sait que le tigre c'est l'ennemi de l'homme, parce que l'homme lui chasse pour lui prendre la peau et en faire des manteaux. Oui, mon but est dangereux pour Shiraka le tigre. Il fallait qu'il parte de la jungle. Et c'est là que va la panthère qu'il doit le conduire au village.
escape de la Baguira i ella el surt a buscar. Crec que la Baguira m'ha perdut de vista. Descansaré una estona, quina sort que tinc. Fantàstic, ets un nen, com he dit. No, estic segur que serem organitzats, tot i que jo seré tan gran i tu tan petit. Volem que marxi el pobret dels homes. Va, et volem transformar en un home? En de ser gran seràs un venedor i voldràs que el petits conversacions. Més, quina bestiesa. Jo t'ensenyaré el secret dels ossos més forts. Vols ser un esponjó? Sí. El primer has d'aprendre des d'un dia així. Més o menys, m'has d'entrenar molt. Que va aparèixer aquest nen. El millor és que marxi el més aviat possible, però abans l'hauré de trobar. Escolta, nen, m'he assabentat que poden portar poblet dels homes. Si vols, et pots quedar amb mi, jo us protegiré. De veritat, no ho dius de debò? Sí, però en canvi m'hauràs de dir el secret que només saben els homes. M'hauràs de dir com es fa. Amb el foc a les meves mans serà un rei molt poderós, el rei més poderós de la ciutat.
Ves que no et faig por. Jo no tinc por de res. Ni tan sols de les meves urpes. Et torno a repetir que jo no tinc por de res. Doncs ara prepara't per morir. Mowgli, escapa't ràpid! Què ens ha passat? Crec que el Shere Khan s'ha cruspit el Mowgli. Ha estat per culpa meva. Això vol dir que estem a prop del poblet dels homes. Mira, Baloo, és el Mowgli. Mowgli! Ja, l'he enxampat. I així ha de ser amic meu. Buscalques més fonamentals, coses simples i vitals. The simple bare necessities. Forget about your worries and your strife. I mean the bare necessities or Mother Nature's recipes that bring the bare necessities of life. Wherever I wander, wherever I roam, I couldn't be found off my big home. The bees are buzzing in the tree to make some honey just for me. When you look under the rocks and plants and take a glance at the fancy ants that make you cry. The bare necessities of life will come to you.